Quatre persones han resultat ferides avui de matí en un atac amb arma blanca ocorregut a les immediacions dels antics locals del setmanari francès Charlie Hebdo a París. Dues de les víctimes es troben en estat greu. Segons les primeres informacions, dues persones han estat arrestades per la seva participació en els fets. Les autoritats investiguen l'atac com una acció terrorista. Es desconeix si té alguna relació amb el setmanari. El govern francès ha convocat una reunió d'urgència per analitzar la situació.